Aquí el diumenge venien, Sala de ball. La sala de ball. Aquí havia la sala de ball. Aquí hi havia bancs, tot el bol hi havia bancs. Estava ben pintat, eh? Veus que encara es veuen sanefes allà, la paret. I aquí on sou vosaltres hi havia l'escenari, que hi havia teatre. Això mateix. Llavors aquí hi havia unes escales, aquí hi havia unes escales i s'anava a l'escenari.